Oh, que ha desaparegut, la vaig deixar aquí, t'ho ben juro. No poden haver anat gaire junt, ni en Torrisca ni en Dertal, ni l'ampolla que gairebé segur ja ha robat. Diu que ell no té l'essència, però que ens ajudarà a trobar-la. I ens hauríem de refiar d'aquest micofiló? He tornat! Aquí s'ha acabat el bròquil! La Terra. Quin planeta més preciós. I que poc el valorem. Un planeta on va sorgir la vida, que com si es tractés d'una tòmbola, tòmbola de llum i de color, de llum i de color. Com ja va dir la Marisol, creuen vostès que poden existir altres planetes on els miracles de la vida hi hagi reeixit? Qui sap, oi? L'univers és tan immens. Apa! Que se'n va tot a Norris! Els maleïts Mojinkuta, els destructors de planetes, ja són aquí! Ja han arribat, ja són aquí, ja han arribat. Doncs com a president d'Iringulanok, jo escampo la boira, tu! A reveure, poques soltes! Només tenim una càpsula. Ara vaig i li dic. Vindré per tu! Socors! Moriràs, Nèmesis. Minicomando, deixa de jugar amb el teu arxienemic i vine cap aquí, que hem de parlar. Sí? Fillet meu, saps que destruiran el nostre planeta, oi? Això diuen. Doncs només tenim una càpsula de salvament, amb capacitat per una persona. Hi ha un moment en què els pares ens hem de sacrificar i donar-ho tot, fins i tot la vida, per tal de protegir i salvar el fruit del nostre amor. Oh, mama. Doncs bé, aquest no és un d'aquests moments. Aquest queda espringadet. Però serà mala pècora? A què no m'atrapes? Run. Adeu, pringats! Ui, ja veurà aquest maleït traïdor. Aquí va una pedregada. Ai, quina pedrada! Adeu-siau, caps de suro! Serà desgraciat! Finalment et trobo. Ui, que m'ensumo problemes! He emprat un conjur per arribar fins aquí. Els estels m'han dit que tens una venjança pendent. El de llonces que vau deixar mitges al planeta Eiringulanok. Vejam, que jo estic molt tranquil·lament aquí, Amb els meus animalets, la Mercè, en Macario i l'Ot. I tu qui ets? Que qui sóc? Doncs en xaman venjatiu, marit de víctima nadalenca, qui fou assassinada per al rondador dels boscos, col·laborador de l'alcalde especulador i la doctora negligent en el seu pla per acabar amb el rondador, però eliminat a causa de la total ineptitud d'en Comando i ara retornat gràcies a la màquina regenerativa de la OMG, alimentada per l'essència de la dimensió obscura. Comando! I tant que em sona aquest nom! I molt! Serà un plaer fer-li una petita visita i fer-la petar!
Vejam, doneu-li m'agrada i subscriviu-vos, cliqueu a la campaneta i no us perdeu el proper episodi. Si no, vindré per tu. És broma, però subscriviu-vos!